Catalans, catalanes, duquessa de Alba, que ara es veu que opines sobre la independència. Abans de començar amb la cunyeta fàcil del Polònia, voldria renyar públicament a Felip Puig i aquest representant dels Mossos d'Esquadra per la seva lamentable actuació durant les manifestacions d'ahir. És per això que els he posat de cara al Tàpies, que és molt pitjor que posar-los de cara a la paret. Un altre cop, alguns integrants de les nostres forces de l'ordre no han sabut contenir-se i l'agència Modis ens ha dit que rebaixarà els Mossos d'Esquadra a la categoria de porters de discoteca. Però he estat tot el matí parlant amb en Felip i ja ha pres la lliçó. Felip, vine cap aquí. Tu no, tu segueix de cara al Tàpies pensant en el que has fet. Ja has après la diferència entre un menor d'edat i un líder sindicalista? Sí, que un ho té tot pagat, no treballa i està tot el dia al carrer, i l'altre és soci del club Super 3. Molt bé. I la diferència entre la manifestació de la Diada i la manifestació de la vaga general? Que una... És evident! La manifestació de la Diada expressava la voluntat d'un poble. La mani d'ahir era la voluntat de quatre perroflautes que intenten desviar l'atenció parlant de les retallades. Però... Es pot saber què coi fas? Hi havia una mosca. I l'has de colpejar amb la porra, Gamarús? Sí, és el procediment reglamentari. Catalans, catalanes, duquessa de Alba, que ara es veu que opina sobre la independència, endavant amb el Polònia. Artur, no et moguis, que tens la mosca al cap. No! Un moment! No, que és meu!